La validació dels avals de cara al Congrés Regional del Partit Popular encara cueja entre les dues candidatures. La de l'expresident Bauzà acusa el comitè organitzador d'actuar de manera arbitrària. L'altre candidat, Biel Company, contesta al contrincant i diu que és més important saber perdre que saber guanyar. Intercanvi de retrets per la validació dels avals presentats pels candidats a presidir el Partit Popular. En el cas de l'expresident José Ramón Bauzá, que n'hi han invalidat 850, acusen el comitè organitzador d'actuar de manera arbitrària. La direcció està jugant a afavorir un dels candidats, que és enviar el company, i no se'n dona en compte que és a l'enrevés. És a dir, que el que fa la gent, i vol ho puc dir perquè estem xerrant amb la gent a diari, en les bases, en l'afiliat, el que està creant precisament és un descontent, i aquest descontent fa que tothom vulgui votar en el José Ramón Bauzá. El comitè es defensa en un comunicat en què manifesta que han actuat amb escrupulosa neutralitat i que han considerat vàlids sols els avalistes al corrent del pagament. L'altre candidat, Biel Company, a qui han invalidat 500 avals, contesta el contrincant. El que ha fet molt de mal és que haguem tret nosaltres un 87% i ells un 13%, però això s'ha de dur bé. És a dir, aquí és més important saber perdre que saber guanyar. I ara mateix anem a dia 26 i ja veurem mai què passa. Les dues candidatures també s'han enfrontat a les xarxes socials. Mentrestant, en el web del partit ja hi ha les ponències del Congrés. Respecte a la figura de l'imputat, que fins ara no podia seguir a les llistes, ara rebaixen el llistó i serà necessari l'obertura de judici oral. També proposen el format una persona, un càrrec. Es debatran en el proper Congrés del 25 i 26 de març.